Molt possiblement doncs, es torna a obrir la línia anual de donar suport a ajut en forma d'ajuts als projectes que promouen els clústers i ens donarà els detalls d'aquesta convocatòria que s'obrirà properament. A continuació, per part del clúster, la Mònica Riera explicarà un projecte que tenim en curs, el Pathfinder, per exemplificar allò que l'Encarni ens ha explicat amb una cosa concreta i una cosa que creiem que també pot ser d'interès per aquells que encara no ho coneixeu. I després aquí tenim quatre propostes de projectes, que dos d'ells ja estan en marxa, que un és un projecte d'emprenedoria amb clústers alimentaris, que la Mila Valcárcel de Table Adventures ens explicarà què estem fent i sobretot què farem. Parlarem també de Bicorp. Vam fer un projecte de valor compartit implicant empreses del sector i aquí tenim avui el Nil Ibáñez de Roots for Sustainability, on ens explicarà també quines possibilitats tenim de o bé replicar per aquelles empreses que vulguin començar aquest procés o bé donar continuïtat amb aquelles que ja ho van fer. I, finalment, doncs, en David Martí de Playbrand ens parlarà d'una proposta de màrqueting digital. De fet, aquí és un projecte, una proposta de projecte nova pel clúster, no pel conjunt dels clústers, perquè ja ho estan fent amb el clúster de l'aigua. I és una idea que nosaltres ja teníem identificada i si anem de la mà d'algú que ja ho està fent, doncs jo penso que millor, perquè ens pot explicar què estan fent i què podríem fer nosaltres. I, finalment, tindrem l'Anna Claret de l'IRTA, de l'Institut de Recerques Tecnologies Alimentàries, que ens explicarà una proposta de neuropackaging. Tot això ho farem en format tastet, molt de pressa. Volem en 90 minuts fer moltes coses, però bé, una mica és captar el vostre feedback d'aquestes idees de projectes que avui us proposem per si té sentit que li donem continuïtat i si us voleu implicar en una, dues, tres o les quatre, les mirarem de tirar endavant. I al final, doncs, un torn obert de preguntes per si llançarem una enquesta perquè dongueu el vostre feedback d'aquests quatre projectes i si teniu altres idees que no hem detectat o que no hem plantejat, doncs també, ara com que escoltareu l'encarnació d'acció, doncs us podreu plantejar idees noves que també podem plantejar. Així que, sense més, Encarni, si vols compartir pantalla i començar, doncs 10 minuts. Gràcies. Perfecte. Entenc que l'esteu veient. Sí, sí, perfecte. Doncs molt bé, molt bon dia i moltes gràcies al clúster, gràcies, Àlex, per convidar-me a participar en aquesta sessió, on a més de tot el que jo pugui explicar, doncs també s'explicaran projectes que complementaran també bastant tot el que jo us expliqui. Com comentava l'Àlex, la línia encara no s'ha publicat, les bases encara no s'han publicat i, per tant, tot el que s'expliqui és la intenció que tenim des de la unitat de clústers de publicar, però ens estem avançant una miqueta. En quant a aquesta línia d'ajuts, comentar-vos que s'emmarca dins la política de clústers que impulsem des d'Acció i que està adreçada als integrants del nostre programa Catalunya Clústers, que a dia d'avui són 29, i que neix amb l'objectiu de recolzar els projectes dels clústers, entenent-los com a instruments de foment de la competitivitat, d'impuls a la transformació de les empreses i com a palanques d'innovació. Per tant, en definitiva, a través d'aquesta línia el que volem és ajudar a que els clústers donin-los suport a tots aquells projectes que us ajudin a les empreses a millorar la vostra competitivitat, a través del replantejament de la vostra estratègia, per tal d'adaptar-vos als desafiaments d'aquest entorn canviant, per generar valor compartit, no? I fer aquesta contribució econòmica, social i mediambiental per part de les empreses, canviant aquest paradigma. I, per tant, una miqueta és en aquest sentit, aquesta línia que posem a la vostra disposició. Us explico molt ràpidament l'estructura. Hi ha una part que seria de consolidació d'estructures que això va adreçat als clústers directament a subvencionar el que és la definició i l'execució del pla d'actuacions. I aquestes pròpies de reforç competitiu i projectes de desenvolupament i innovació són les línies que van adreçades a projectes que puguin impulsar els clústers amb vosaltres. Llavors, la intenció seria que les de projectes sortissin, es publiquessin al juny i, per tant, doncs, seria ja important començar doncs, a estructurar-les. Començaríem a parlar de projectes de reforç competitiu. És una línia que està subjecta a mínimis. Això és un règim que ens ve a dir
que les empreses, entitats que reben ajuts via mínims no poden obtenir més de 200.000 euros en els últims 3 exercicis fiscals. És una petita limitació, però també ens dona intensitats d'ajust molt altes. Quina tipologia de projectes podrien ser subvencionats a través d'aquesta línia? Serien projectes alineats amb els reptes estratègics del clúster, que tinguin com a finalitat incrementar la competitivitat de les empreses o el vostre rendiment. Vull dir, són projectes, realment és una definició molt àmplia. El que no estaria inclòs són projectes d'innovació tecnològica, perquè hi hauria ja l'altra línia que després us explicaré. El sol·licitant és el clúster acreditat pel programa Catalunya Clúster, com podria ser el clúster de packaging, i podrien arribar a participar, els sol·licitants podria ser, o sigui, els participants 10 empreses, perdoneu, que podria ser empreses, clústers, o si és un projecte intercluster, o qualsevol altre membre del programa Catalunya Clústers, d'aquest ecosistema, universitats, centres de recerques, centres tecnològics. Què subvencionaríem? Subvencionaríem la contractació de serveis a tercers o despeses externes i hores de dedicació del personal, tant del clúster com de les empreses, com de les entitats que participessin en aquest projecte. La intensitat màxima és del 75%, aquest percentatge el tindria el projecte millor valorat, després aniria el percentatge d'ajut aniria decreixent en funció de la valoració. És a dir, no és una, és una línia d'ajut competitiva. És a dir, no obtenen ajuts, els primers que sol·liciten són els primers que reben l'ajut. No, sinó que es tanca la convocatòria, es valoren tots els projectes i el millor puntuat es dona la intensitat màxima i a partir d'aquí doncs, els percentatges van decreixent. El clúster sol·licitant haurà de participar en un mínim del 10% del cost del projecte. El cost subvencionat per la màxim seria de 100.000 euros per projectes i s'han de dur a terme entre l'1 de gener d'aquest any, o sigui que si ja s'ha començat, aquelles despeses podrien ser susceptibles de ser subvencionades, i fins al 31 de maig de l'any vinent. Per tant, si encara no s'ha començat, doncs pràcticament tenim un any per fer el projecte i s'admetrien aquestes despeses. El que no s'admet és pròrroga. I en què depèn una valoració, una intensitat d'ajut o una altra? Doncs tota una sèrie de criteris, com podrien ser els que tenim aquí, que el projecte estigui alineat amb els reptes estratègics del clúster, l'impacte socioeconòmic del projecte, el grau de participació d'empreses, ens agraden que siguin projectes col·laboratius, el grau d'implementació del projecte, d'innovació, el grau de connexió internacional i que el projecte estigui alineat amb el concepte de valor compartit. Aquest és un criteri que tindrem en les dues línies i la trajectòria del clúster. Projectes que hem subvencionat a través d'aquesta línia, doncs el projecte d'emprenedoria o de startups, Databall Adventures, que ens explicarà després la Milà. És una tipologia de projectes que hem subvencionat l'any passat a través d'aquesta línia. O projectes que es derivin dels pilots que vam fer de valor compartit, com ara el segell de reciclabilitat, que també ha estat un exemple de projecte subvencionat a través d'aquesta línia. Si anem als projectes d'innovació i desenvolupament, aquests estan regits pel reglament 651, que també tindrà les seves limitacions respecte a les intensitats d'ajut. Aquí què subvencionem? Doncs projectes de desenvolupament i innovació dels clústers que estiguin alineats amb les dianes tecnològiques. Això és un document que tenim acció, està a la vostra disposició. Bàsicament, del que parla és de tecnologies disruptives, serien unes 12. Estaríem parlant de realitat virtual i augmentada, d'intel·ligència artificial, d'internet de les coses, blockchain, impressió 3D, robòtica, bé, fins a 12. I aquí què podeu incloure? Doncs els projectes poden ser estudis de viabilitat tècnica, activitats de desenvolupament, activitats d'innovació en matèria d'organització i processos. El sol·licitant, com sempre, és el clúster, acreditat pel programa Catalunya Clúster, i poden arribar a haver 5 participants, entre empreses, clústers o qualsevol agent d'entorn que sigui membre d'algun dels clústers acreditats pel programa. En quant a les despeses subvencionables, serien les mateixes que de la línia de reforç competitiu, és a dir, contractació de serveis a tercers, despeses externes, les hores de dedicació vostres de l'empresa o de l'entitat o del clúster.
La intensitat dependrà de la tipologia de projecte i de la dimensió de l'empresa. El clúster ha de participar també en un 10% del cost del projecte, cost subvencionable màxim 100.000 euros per projectes. I aquí sí que, a diferència de reforç competitiu, les despeses que podran ser subvencionables són aquelles que han de ser posteriors a la data de sol·licitud i finalitzaria el 31 de desembre del... O sigui, el projecte podria arribar fins al 31 de desembre de 2022. Aquí teniu una... podeu veure les diferents intensitats d'ajuts en funció de la dimensió de l'empresa i en funció de la tipologia d'activitat. I en quant als criteris de valoració, doncs també els teniu aquí una mica reflectit. Estaríem parlant del projecte alineat amb l'estratègia d'innovació del clúster, el grau de novetat del projecte, risc tecnològic i implicació d'empreses, la implementació del projecte, potencialitat de les actuacions per obtenir resultats pràctics en termes de projectes d'innovació, el grau d'incorporació i d'aplicació d'aquestes tecnologies disruptives que us explicava anteriorment i la trajectòria del clúster. I aquí un projecte també que va ser subvencionat a través d'aquesta línia és el Pathfinder, el Marketplace, que és el que explicarà després o a continuació la Mònica Riera, seria un exemple. I fins aquí una mica l'explicació de la línia. Bàsicament, i resumint una mica, que són línies que es vinculen a través del clúster, en aquest cas del clúster de packaging, que ells coneixen força bé, tot l'equip del clúster, esteu molt bones mans i, per tant, doncs, animar-vos a estructurar bons projectes per presentar almenys un projecte a cada línia d'aquest programa i que l'aprofiteu, que està a la vostra disposició. I moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Encarni, i gràcies també per explicar una cosa futurista, en el sentit que encara no han sortit els ajuts, però que surten cada any i que estem convençuts que serà com ens ha explicat l'Encarni, però sí que ens va bé avançar-nos una mica explicant-vos ara els ajuts, perquè així tenim temps de preparar amb temps i forma tots els projectes, perquè un cop ha sortit, com bé sabeu, els dies corren i si ho fem ara, com que intuïm o sabem que això passarà durant el proper mes de juny, ens va bé que de fer aquesta jornada ara, així que agrair d'Encarni tota aquesta explicació tan detallada. I ara sí, per part del clúster, us explicarem un projecte sectorial. Estem movent molts projectes, diria que una quinzena durant l'any, però sí que aquest és, jo diria, especial pel que implica i pel que pot implicar, i us el compartim perquè d'una banda veieu què estem fent i de l'altra veieu com lliga amb aquest tipus d'ajuts, per si us inspira després a plantejar noves idees o també participar en el propi projecte. Així que, Mònica, endavant. Bon dia a tothom. Estic mirant de compartir pantalla. Vale, ja ho tenim aquí. Perfecte. Jo us presento el Pathfinder. Com deia l'Encarni, és un projecte que s'ha subvencionat dins d'aquesta línia de desenvolupament i innovació. Us he posat aquí l'icona aquesta del DITED perquè si us pica la curiositat durant la presentació, fent clic al logo que surt aquí a la cantonada esquerra en qualsevol moment, podeu anar a la web del Pathfinder i fer el xafarder. Jo us l'explicaré igualment, però teniu sempre l'accés aquí directe, no? Per començar, és un projecte que és impulsat per 3DClick i pel clúster. 3DClick és el proveïdor de la tecnologia, no? Ells tenen una tecnologia que digitalitza els envasos dels proveïdors en 3D de manera que ells mateixos o els clients puguin customitzar-los dins dels paràmetres que ells defineixin. I ara estem en el procés de desenvolupar una plataforma que uneixi tots aquests configuradors de diferents proveïdors d'envasos, de manera que una marca o qualsevol empresa que necessiti un envàs pel seu producte pugui accedir allà i amb una sèrie de filtres pugui trobar l'envàs que millor s'adequa al seu producte i inclús personalitzar-lo posant-li el logo, canviant els colors que es puguin i fent-se'l una mica a mida, no? Això d'una banda, 3DClick és aquest proveïdor de tecnologia i que ara estan treballant en el desenvolupament de la plataforma. I nosaltres, com a dinamitzadors i comunicadors de l'eina, no? És a dir, aquesta eina, a més de proveir d'aquests envasos, també preveu que es puguin llançar una sèrie de reptes. És a dir, si aquestes empreses no troben el producte que estan buscant, puguin llançar el repte i el clúster dinamitzarà tot això perquè no sigui un repte que es quedi allà penjat i mori en una pàgina web, sinó que hi hagin empreses que puguin donar-li resposta, doncs nosaltres ens encarregarem de buscar
dins del Pathfinder, qui són aquestes empreses que tenen el perfil per donar resposta a aquests reptes, no? Ja sigui directament amb un producte o arrencant projectes com la línia de la que avui parlem. Ràpidament, què és el Pathfinder? És una plataforma, com diem aquí, que connecta les necessitats i oportunitats, no? El que volem és que això sigui un aparador de proveïdors d'envasos on les marques puguin resoldre els seus problemes de packaging, ja sigui trobant directament el que busquen o llançant un envàs. S'ha reduït bàsicament en tres clics, no? Ho hem dit. D'una banda, el primer, el buscar. Es posen una sèrie de filtres, ja sigui el sector, quin format volem, el material. També s'està mirant d'incloure filtres tipus si volem una tirada llarga o més curta, però bueno, una sèrie de filtres per trobar els envasos que s'adapten al tipus de recerca que busquem, al tipus de producte que busquem. Dos, personalitzem. Sobre el configurador, veiem el producte en 3D, configurem tot allò que sigui personalitzable i inclús es pot personalitzar més d'un i veure doncs, quin ens agrada més i decidir per quin anem. I un cop trobem el producte que ens agrada, contacta. S'omple un formulari, de moment no és compra directa, però sí que s'envia un formulari al proveïdor d'envasos amb una petició de pressupost. I a partir d'aquí ja és el rol del proveïdor si l'accepta directament o si fa una mica més d'assessorament d'aquesta personalització o inclús si troba que tenen un envàs que s'adapti més a el que aquesta empresa necessita. Com dèiem, a més, si no trobem això, les empreses sempre poden llançar reptes a la plataforma, ja sigui per buscar materials més sostenibles, simplement materials nous, treballar amb tot el tema de la Covid, s'ha impulsat molt el tema de la seguretat, no? També buscar materials que protegeixin més el producte que contenen. Bé, doncs es poden penjar reptes i des del clúster es dinamitzen. Què ens ha permès accedir a aquesta subvenció de l'IRC? Bueno, d'una banda, com deia en Carni, subvencionar la part de recursos humans que és necessària per dur a terme tota aquesta feina, però a més hem pogut comptar amb la participació de Cooking. Cooking és una agència de comunicació que d'una banda ens ha ajudat a contactar amb marques. Nosaltres des del clúster hem contactat tant amb marques com amb proveïdors més propers nostres, no? Però que li hem volgut donar aquest primer abast més nacional. I Cooking ha contactat amb gairebé 100 marques d'arreu d'Espanya, els ha comentat la iniciativa del Pathfinder, sobretot sectors cosmètica, alimentació, moda i tendències, no? I els he enviat una newsletter, ha fet seguiment, bueno, una mica perquè les que no formin part directament, però també ja sàpiguen què és l'eina i que existeix, no? I el mateix amb les empreses de packaging, s'ha contactat amb més de 100 empreses de packaging, sectors plàstic, vidre i metall, de moment, i una mica el mateix procés. Però tot això, doncs, gràcies a una subvenció que hem tingut una mica de pressupost extra per comptar amb Cooking i que ens ajudés amb això. Potser el punt més important de la col·laboració amb Cooking ha sigut l'impacte en mitjans, no? Això són una sèrie de captures de pantalla de diferents mitjans. N'hi ha des de més específics del sector, no? Ja no és packaging infopack, però també hem pogut aconseguir doncs, arribar a mitjans més generalistes com és l'Avui o potser l'Econòmic i doncs, tenir una mica més d'impacte en aquest sentit amb la mateixa intenció, no? De que tota la gent que encara no hi formi part doncs, ja tingui aquest coneixement de l'eina i com a mínim el nom ja els hi soni, no? En aquesta primera etapa. També ens ha permès poder oferir una oferta de llançament que us ho he posat aquí perquè s'acaba el dilluns, per tant, aquelles empreses que encara us hi vulgueu animar, encara hi sou a temps. Què inclou aquesta oferta? És formar part del Pathfinder amb 5 productes digitalitzats, de manera que tindríeu 5 productes en 3D que els clients podrien visualitzar i customitzar a la seva manera. A més, doncs, bueno, també la visibilitat que ofereix, ja que aquesta eina, doncs, com veieu, estem en plena fase de disseminació, no? I l'any que ve doncs, també anirà pel mateix camí. Tot arreu on anem a presentar l'eina, doncs, la visibilitat que això doni. Un any de llicència en el Pathfinder i formar part d'aquesta doncs, primera comunitat online de packaging.
Quin forma part hi ha? Doncs ja comencem a ser un grupet. Això és bueno, una mica una mostra de qui ja forma part de l'ecosistema. I res, fins aquí. Si teniu qualsevol dubte, contacteu amb nosaltres i encantats de resoldre'ls. Molt bé, doncs gràcies, Mònica. I aquí el que volem una miqueta és fer el que diem a futur, a l'Amazon del packaging. No? Sempre ens fan moltes preguntes les marques que ens demanen envasos i si som capaços de fer un repositori en 3D configurable, doncs creiem que donant visibilitat a la nostra indústria local, però que alhora tingui una ambició global, doncs creiem que és important. Aquest projecte té una forta component tecnològica, per tant, hi ha moltes tecnologies aquí al darrere, molta programació i tota aquesta customització l'estem fent també en el marc d'aquest projecte. I nosaltres des del clúster fem més aquesta part de captació d'empreses, de despertar l'interès, de generar la necessitat, però hi ha una part també per part de 3D Click que és desenvolupar tota aquesta tecnologia que ja tenen disponible per a empreses, però fer-ho possible ara amb el si d'aquest marketplace plataforma. Així que, si esteu interessats com a empresa, ens ho comenteu. Tenim encara una pregunta del Quim Montaner que ens deia quan estan previstes les publicacions de les bases, dels ajuts. Penso que és el mes de juny, però Quim, són molt recurrents. Vull dir que si mires les de l'any passat, jo crec que us serviran per entendre els ajuts. I si no, encara ni corregeix-me, però el mes de juny sortiran tant bases com convocatòria, no? Sí, la nostra previsió seria aquesta, que sortissin al mes de juny. Inicialment les de projectes i al setembre les de consolidació de l'estructura del clúster. Per tant, esperem que sí, que sigui al juny. Molt bé. Doncs gràcies. I ara passem a la part de les quatre propostes de projectes que tenim. Comencem, empezamos con el de Food Start Cat, que tenemos con Irabal Adventures y con los clústeres alimentarios, que estamos trabajando con 5 clústeres alimentarios y con Milad y con su equipo, que ya hemos hecho una primera fase y vamos a dar continuidad y estamos muy ilusionados con este proyecto y es un proyecto colaborativo entre distintos clústeres y que nos debe permitir pues, trabajar mejor con startups, todo lo que es la Open Innovation, el Corporate Venturing, todas estas palabras que bien conocéis y que algunos ya estáis trabajando en ello, pues Mila os va a contar un poquito qué es lo que hemos hecho y lo que vamos a hacer en el marco de este proyecto. Así que adelante. Sí, Mila, ¿no te vivimos? Disculpa, que a lo mejor te hemos silenciado nosotros. A ver. Ahora sí. Ahora sí, perfecto. No, ahora no. Ahora sí. Ahora me oís, ¿no? Sí, ahora. Bueno, en primer lugar, buen día a todos. Muchísimas gracias por invitarnos a participar en este webinar. Bueno, como tenemos solamente 10 minutos, vamos a intentar ser tremendamente precisos. Por un lado, me gustaría, nada, dos pinceladas de quién es Itable y qué es lo que hace Itable. Itable somos una aceleradora que trabajamos exclusivamente en el sector alimentario. Trabajamos tanto con corporaciones como con startups, con gobiernos y con inversores en todo el mundo. Actualmente tenemos operaciones en 3 continentes, yo creo que más de 20 países. Y bueno, para nosotros este proyecto, que ya hemos arrancado una primera fase, es, bueno, pues primero nos hace muchísima ilusión y segundo, creemos que es realmente estratégico. Y es un lujo el poder colaborar con los clusters. Y es un proyecto, como decía Alex, transversal. No sé si estáis viendo presentación ahora mismo. Sí, es visible. Perfecto. Vale, pues entonces, si os parece, voy a ir lo más concisa posible. Bueno, como os comentaba, este proyecto se encuadra dentro del proyecto foodstart.cat, donde estamos trabajando con todos los clústeres de la cadena de valor agroalimentaria y, claro, el packaging es uno de estos clústeres y que además es transversal a toda la cadena de valor agroalimentaria. Para poneros un poco en contexto del programa, nosotros hemos propuesto el tener un año uno inicial en el cual pudiésemos, por un lado, alinear lo que se debería trabajar desde el punto de vista de Cataluña en función de las tendencias, por supuesto, actuales del mercado en temas alimentarios y bueno, cómo alinear todo esto, ¿no? Lo primero que hemos hecho ha sido, en cierta manera, informar, ¿no? Y aportar una visión general de cómo las startups están cambiando el futuro de la alimentación.
cada vez más, y eso está ocurriendo de manera global, con lo cual, bueno, pues hemos intentado analizar, bueno, cómo ha sido eso, ahora lo veremos en detalle. Y luego lo que os proponemos es continuar con este proyecto, por un lado, definiendo cuál va a ser ese ecosistema de innovación de alimentación y qué papel van a jugar los clústeres y qué papel va a jugar, por supuesto, el clúster de packaging dentro de ese ecosistema de innovación y cómo ya empezar a trabajar con startups y ver startups, y a partir de ahí trabajar quizás más un trabajo interno con la agencia de los clústeres en identificar cuáles son esos potenciales valores diferenciales y motores que pueden hacer crecer la industria catalana en el contexto de la alimentación, y a partir de ahí, bueno, pues ver cómo se puede gestionar, diseñar un plan y unas palancas de atracción tanto de startups como al final todo esto lo que atrae es negocio, ¿no? Que es realmente lo que se persigue, y competitividad a nivel global. Durante la primera fase también pudimos hablar con los gerentes de cada uno de los clústeres y hacer un diagnóstico estratégico de todo lo que es los clústeres alimentarios en Cataluña, y nos dimos cuenta que es necesario integrar, por supuesto, a todos los actores y tener un foco en un cambio estratégico a través de la innovación disruptiva. Casi todos los clústeres estáis en una innovación más incremental, pero no en una innovación disruptiva, ¿no? Y además, para construir ese ecosistema es necesario integrar a todos los actores. Es necesario, por supuesto, integrar al sector público, es necesario integrar a la academia y a todos los centros de investigación, a startups, a industrias y corporaciones representadas en cierta manera por vosotros, y también a la inversión. Al final, esto es lo que hace que se construya un ecosistema muy fuerte, y nosotros creemos que Cataluña puede ser un ecosistema muy fuerte en food a nivel mundial. No estamos hablando de Europa, ¿no? Estamos hablando a nivel global y a nivel mundial, y por eso creemos que Cataluña tiene que ser un hub de innovación en alimentación a nivel global y estar en ese ranking, en ese top 5 mundial, ¿no? Que ahora mismo está Singapur, ahora mismo está Estados Unidos, por supuesto, o puede estar también Israel, ¿no? Y es necesario trabajar en la construcción de ese hub de innovación en alimentación, pues a través de políticas activas, a través de la relación entre los agentes y de una comunicación global de todo lo que puede ofrecer Cataluña, ¿no? A cualquiera que desee innovar en alimentación, pero luego tiene que tener una dimensión operativa para cada uno de vosotros, para cada uno de los clústeres, ¿no? Y siempre consideramos que es necesario empezar por lo que es la parte cultural, con la exposición a innovación y a diferentes modelos de relación con las startups y con todos los actores, ¿no? Al final, bueno, pues hay que solucionar retos específicos, y en vuestro caso yo creo que aplicado al futuro de la alimentación es realmente relevante en el sector, porque eso es lo que al final va a proporcionar una competitividad mayor de todos los que formáis parte del clúster, ¿no? Y para nosotros el rol que debéis jugar los clústeres es ese rol de shaper, ¿no? Ese rol de llevar el ecosistema al máximo y de potenciar al máximo ese ecosistema, ¿no? Lo que hicimos también fue hacer un mapa de innovación de cada clúster. Este es como muy, puntos muy concretos en el caso del clúster de packaging. Creemos que es muy importante, solamente aplicado, por favor, y esto creo que lo dejarlo muy claro, desde el punto de vista del sector alimentario, ¿vale? Que es nuestra especialidad y es lo que trabajamos con corporaciones en todo el mundo y que al final, bueno, pues conocemos muy bien lo que se está demandando, ¿no? Por un lado, lo que vemos que es necesario fomentar la cultura de innovación abierta, que es necesario ofreceros a los socios del clúster herramientas de innovación abierta que os permitan validar rápidamente innovación y colaborar con clientes y colaborar con startups en desarrollos de envases. Es necesario, y esto es muy importante, adquirir nuevas capacidades tecnológicas y ver cómo se pueden implantar nuevos modelos de negocio que impacten en toda la cadena de valor, y solamente para nosotros yo creo que hay algo muy relevante, es cómo escalar soluciones disruptivas, ¿no? Nosotros vemos, por un lado, que la industria alimentaria demanda soluciones muy disruptivas en el área del packaging, pero falta escala. O sea, el que está haciendo ahora mismo esas soluciones disruptivas suelen ser startups, y precisamente lo que necesita es colaborar con agentes como vosotros, mucho más grandes que ellos, para poder implantar esas soluciones disruptivas. Hay que hacer también desarrollos de innovación abierta conjuntos en unos grandes retos que tiene ahora mismo la industria alimentaria. Toda la parte de plásticos que no tengan impacto medioambiental,
fundamental el envase cero, y esto es muy relevante. O sea, nosotros ahora mismo estamos con unos 20 proyectos corporativos en diferentes partes del mundo y todos conllevan envase cero. O sea, todos llevan alguna petición de necesidad de cómo cambio un modelo de negocio para vender mi producto sin envase, y esto es algo que va a tener un impacto muy grande. Todo lo que tenga que ver con la trazabilidad y todo lo que tenga que ver con la producción en red. Es decir, vamos a sufrir un cambio de modelo, ¿no? Y por supuesto hay que atraer startups punteras globales, ¿no? Que den soluciones a estos problemas de negocio, que se implanten en Cataluña y que puedan trabajar con vosotros para precisamente cumplir con estas necesidades que tiene la industria alimentaria. En la fase 2 de este proyecto os vamos a proponer tener un encuentro con 5 startups de todo el mundo. Bueno, realmente van a ser 25, pero hay como 5 verticales por cada uno de los clústeres. Y lo que os vamos a proponer es tener encuentros con startups que estén trabajando en materiales especialmente sostenibles y que también en nuevos modelos de negocio que tengan impacto en la industria del packaging. Yo creo que esto puede ser algo muy, muy relevante para vosotros. ¿Cuáles son las próximas fases? Pues lo que nosotros consideramos el ecosistema de innovación en alimentación, identificar esos motores de crecimiento y diseñar ese plan. Para ser muy rápida, la siguiente fase sería organizar un seminario de Corporate Venturing. Corporate Venturing es el cómo relacionarse con startups de una manera amplia, que va desde la innovación abierta hasta la inversión en startups. Y aquí lo que proponemos es que en este seminario se incorporen los CEOs de las empresas que formáis parte de los diferentes clústeres. Y lo que haríamos sería analizar en profundidad, qué herramientas de innovación abierta existen, cuáles son las mejores prácticas a nivel global, qué diferentes modelos de relación existen con las startups. El corporate venturing es una disciplina realmente nueva, se ha practicado muchísimo en todo lo que tenga que ver con tecnología, pero es cierto que está comenzando a llegar al ámbito alimentario, ¿no? Y después de esto, un startup showcase en el que presentaremos startups de base tecnológica, como os decía, con impacto en vuestra cadena de valor, con impacto en el sistema alimentario y que respondan a esos retos de cada uno de los packagings, ¿vale? Cada uno de los clusters. Realmente aquí el acceso va a ser a los 25, o sea, va a haber 25 startups presentando, podréis acceder a todas, que yo creo que es relevante, pero bueno, vamos a hacer un monográfico exclusivo con el clúster de packaging, ¿vale? A partir de ahí, la siguiente fase sería definir esas áreas de interés estratégico de manera conjunta y de manera individual para cada uno de los clusters, que permitan a los clusters y a la industria de alimentación en Cataluña ser muchísimo más competitiva, ¿no? Y esos motores de innovación son motores de crecimiento, son los que nos van a decir, o sea, son esas áreas de crecimiento estratégicas que van a permitir, que al final haya un boom, ¿no? En este ámbito y un paso hacia adelante en este ámbito, ¿no? Y se hará a través de diferentes reuniones y demás y con una encuesta con todos los socios, ¿no? Y por último, un plan de ejecución. Un plan de ejecución es decir, que si queremos capturar todas esas oportunidades que existen y construir sobre ellas, hay que ver cómo lo hacemos, ¿no? Y a partir de ahí lo que vamos a hacer es determinar junto con vosotros qué palancas de tracción podemos tener para atraer, ¿no?, esa innovación al clúster y a la industria catalana en general. Después definir esos modelos de colaboración y relación entre los socios y las startups, que también es muy relevante. Y por último, definir el modelo de negocio para vosotros, por supuesto, porque la clave también es que seáis vosotros los que implementéis todas estas palancas. Y por último, fijar unos KPIs y unos calendarios de implementación de todo esto, ¿no? Nosotros en esta fase podemos poner incluso hasta una campaña de atracción de startups a través de una palanca que tenemos una palanca de atracción de startups brutal. El año pasado vimos 1.400 startups solamente en el año 2020 y estamos trabajando con muchísimas startups en todo el mundo, con lo cual podemos poner a través de nuestras redes sociales ya una campaña de atracción, ¿no? Tenemos más de 60 partners en diferentes partes del mundo, que son otras aceleradoras, que son incubadoras, academia y demás, y lo que se trataría es de terminar el año ya con algún tipo de iniciativa en marcha de atracción de startups. Nada, estamos en Madrid, estamos también en Lisboa, en Reino Unido y en Estados Unidos y ha sido un placer el poder presentaros el proyecto que tenemos para vosotros. No sé si hay alguna duda o no es el momento ahora mismo de la duda. He intentado ceñirme a los 10 minutos. Perfecto. Mila, muchas gracias por toda la información. Y este es un ejemplo que, como desde el clúster, no solo promovemos proyectos de innovación, sino que lo hacemos de una manera, yo diría, mirando de hacerlo de manera excelente, ¿no? En este caso con Itaval, que está trabajando
con gobiernos de todo el mundo y que es de la gente que conoce más todo este mundo de startups y si nos permite conocer startups que nos enseñen qué nuevos materiales están trabajando a nivel de sostenibilidad, nuevos modelos de negocio, que os pueda formar a vosotros en corporate venturing y en cómo interaccionar como empresa con ellos. Es decir, que no solo el proyecto en sí es innovador, sino que estamos en muy buenas manos. Así que muchas gracias. Muchas gracias. Tenemos esta oportunidad. Passamos ara a Nil, que ens explicarà un tema de projecte de valor compartit que hem fet i com ens podem certificar B Corp a les empreses de l'entitat. És un projecte que el tema de valor compartit està entrant als diferents conjunts dels clústers i nosaltres doncs, ja hem fet un primer tastet i ens agradaria doncs, poder donar continuïtat. Així que, Nil, 10 minuts, endavant. Gràcies. Perfecte. Moltes gràcies, Àlex. Primer de tot, a veure, vaig a compartir. Se'm sent bé? Es veu bé? Sí, perfecte, les dues coses. Perfecte. Vale, doncs, com molt bé comentava l'Àlex, al final el projecte que presentem es basa en la integració de la sostenibilitat, és a dir, la generació de valor compartit a l'empresa Packaging Cluster i ho duem a terme a través de l'estàndard B Corp i, en aquest cas, els ODS. Ara explicarem més en específic els objectius específics del projecte i la proposta de treball. Bàsicament, abans d'introduir, volia presentar-vos una mica Roots for Sustainability. Roots for Sustainability som una empresa que ens definim com una agència d'impacte social que al final dissenyem, implementem i avaluem projectes de transformació per a empreses cap a la sostenibilitat, l'impacte social i la creació de negocis inclusius. Treballem en dues línies, les mètriques i les estratègies d'impacte social i mediambiental i l'avaluació i desenvolupament de negocis inclusius. R4S ha estat el soci país de Vila Pibrup, és a dir, Espanya, qui va portar el moviment B Corp a Espanya i actualment som socis i cofundadors de B Corp Way, una red de consultors que ajudem a les empreses a transformar-se cap a aquest nou moviment d'acció empresarial i de transformació empresarial cap a un moviment més sostenible en base als estàndards de B Corp. En aquesta línia hem acompanyat a diferents empreses en aquest procés de transformació, moltes empreses que són B Corp, com pot ser Olalú, Tres de Carles, Consorcio, etcètera, les hem acompanyat en aquest procés de transformació. I a partir d'aquí, una mica ja entrant en el context del projecte, al final venim en el projecte que estem presentant es basa d'una segona fase de projecte, és a dir, venim d'una primera fase on bàsicament vam introduir i acompanyar de forma global i agregada a les diferents empreses del Packaging Cluster en aquesta mesura de resultats socials i mediambientals i contribució als ODS amb les eines B Corp. Bàsicament va ser un enfoc de treball i acompanyament global, on vam sensibilitzar i formar, fer una primera autoavaluació inicial i no verificada de l'estàndard B Corp, vam fer tallers de treball col·laboratius. Les empreses van obtenir recomanacions globals a curt, mig i llarg termini per tal d'iniciar aquesta transformació en sostenibilitat i es van començar a fer un esbós de les primeres passes per tal de poder fer un pla d'acció en sostenibilitat. Ara entrem a la segona fase del projecte i entrem en una fase que estem proposant d'acompanyament més individualitzat per tal de poder activar de veritat aquest procés de transformació, idear un pla d'acció en sostenibilitat individual, validar aquesta autoavaluació inicial per estar segurs que tenim que ho hem mesurat bé, prioritzar els objectius de desenvolupament sostenible, estructurar l'acció en millora en blocs funcionals de treball i d'integració a la sostenibilitat i al final definir aquestes properes passes cap a la transformació, cap a la sostenibilitat. Al final, és fer un enfoc de treball i acompanyament molt més individualitzat, per tant, de poder tindre un pla d'acció sostenible específic a curt, mig i llarg termini que ens marqui aquest roadmap per la consecució de la certificació B Corp i, sobretot, la transformació en sostenibilitat a llarg termini. Per tant, com bé comentava, al final els objectius que presentem del projecte són dos objectius generals. El primer és motivar la transició de les empreses del Packaging Cluster cap a aquest model de negoci i operacions socialment responsables. I el segon és oferir l'estàndard i les eines de gestió de B Corp com a elements de mesura, millora, verificació i integració de la sostenibilitat. En aquest marc d'objectius generals, el projecte es caracteritza per tres objectius específics. En el marc de les empreses que ja han participat en el primer projecte i ja han fet l'autoavaluació de l'estàndard B Corp, oferim un primer objectiu que és validar aquesta correcta gestió i resposta de les eines de B Corp i assegurar que hem identificat tots els impactes socials i mediambientals positius que la nostra empresa du a terme per tal de dur a terme una correcta mesura. O aquelles empreses que es vulguin apuntar de nou, també podem reformular per tal d'ajudar a aquesta complementació de l'eina de forma adequada per tal de poder iniciar aquesta mesura de l'impacte. Per tant, aquí incorporem i aquesta dicotomia de situacions, però les adaptem per tal de que en dos casos puguin ser vàlids per tal de poder començar el projecte. Per tant,
tant com si ja heu omplert l'eina de B Corp per vostra, en base al projecte que vam fer o per qualsevol altre motiu, oferim aquesta validació d'aquesta correcta gestió de resposta per tal d'identificar correctament els nostres impactes positius i riscos. I si no ho hem iniciat, també poder, adaptem el projecte per tal de poder-ho complementar i que també podem fer aquest exercici de complementació de l'eina de forma correcta i positiva per fer aquesta primera mesura i diagnosi. En un segon objectiu específic és l'acompanyament individual a les empreses en la identificació i priorització de millores, és a dir, poder crear un pla d'acció en sostenibilitat que ens permet integrar-ho l'estratègia de valor compartida amb la nostra empresa i tindre un roadmap per la certificació B Corp en cas que l'empresa interessi. Al final no només estarà enfocat a la certificació B Corp, sí que tindrà aquest enfoc, però també serà un enfoc molt més holístic sobre com l'empresa pot, que és el tercer objectiu, començar aquest procés de canvi cultural i transformació empresarial per tal d'aprofundir la integració de la sostenibilitat en la gestió empresarial. A nivell d'abast, el projecte està plantejat per la participació de 3-4 empreses amb un acompanyament individualitzat. I, com afirmem, han de ser empreses que tingueu un compromís clar de treball. Al final és un projecte que involucra treball. Han de ser empreses situades en diferents parts de la cadena d'or, per tal de tindre heterogeneïtat en els resultats. Poden ser pimes o empreses grans d'estructura de negoci no complexa, en el que es poden considerar excepcions, però al final estem parlant d'una estructura de negoci abast nacional o multinacional, però sempre podem estudiar això. I, per últim, ser empreses amb diferents nivells de maduresa respecte a la sostenibilitat. És a dir, no fa falta que porteu anys treballant-ho, no passa res si és una cosa que voleu començar o no. Per tant, aquí hi cabem tots. A partir d'aquí, quin concepte utilitzem? Per què parlem de l'Estàndard B Corp? Al final, l'Estàndard B Corp és un moviment global de persones que utilitzen la força dels negocis per tal de generar aquest impacte positiu a la societat. És un ecosistema empresarial que s'ha construït per tal de que les empreses puguin competir per ser les millors pel món i puguin fomentar aquesta transició cap a un nou model de negocis més sostenible. A partir d'aquí, com comentava, B Corp és una comunitat de líders. Hi ha fins a més de 3.700 fins a B Corp. A més, és multisectorial, està a nivell internacional i tenim empreses conegudes com pot ser Danone, The Body Shop, Ecoal, Borton, Triodos Bank, empreses líders en sostenibilitat. Per tant, és una certificació i una comunitat d'empreses líders en el treball de la sostenibilitat i que ho identifiquen com algo prioritari i central en el seu negoci. I l'Estàndard B Corp, per tal d'utilitzar-lo com a eina central i conceptual del projecte, ens aporta tres coses. Primer, i és la bàsica que utilitzem, és una eina de gestió. Al final, utilitzarem les eines de gestió de B Corp, que ara els explicarem que són el D-Impact de 6.000 i Action Manager, que ens ajudaran no només a mesurar, sinó també a gestionar les diferents àrees en les quals les empreses tenen un impacte social i mediambiental i proposar millores específiques, ja sigui a l'abast de productes o serveis, l'abast de les operacions internes, ja siguin treballadors, clients, comunitat, medi ambient, etc., o ja siguin l'abast de la cadena de valor, com gestionem les nostres relacions amb els proveïdors i com gestionem l'impacte al llarg de la cadena de valor, o inclús en l'acció comunitària que pot tenir l'empresa. En un segon punt, l'estàndard ens ofereix la certificació basada en estàndard internacional. Però nosaltres sempre diem que al final és una certificació que és complicada d'assolir i, per tant, un output directe del projecte no és obtenir la certificació, sinó l'objectiu del projecte és poder mesurar i tindre el roadmap molt clar per tal de poder-nos ficar a treballar i que en el futur, si es desitja, poder obtenir la certificació. I al final no és una certificació que en 3 mesos de treball es pugui tenir, depenent molt sempre de la situació del nivell de maduresa en sostenibilitat de l'empresa. I, per últim, ens ofereix aquesta visió compartida de comunitat d'empreses que entenen de la mateixa manera la forma de fer negocis. Aleshores, com comentava, utilitzarem 2 eines per la mesura de resultats socials i mediambientals, les quals seran les bases per tal de poder treballar la sostenibilitat i identificar millores específiques en aquest pla d'acció. En un primer punt, l'Estàndard B Corp, a través del B-Impact Assessment, que ens recull pràctiques i indicadors associats a diferents grups d'interès i ens permet monitoritzar els diferents objectius específics que vinculem a cada grup d'interès. I en un segon punt, també, aquesta és una eina de nova incorporació que ens permet mesurar la contribució als ODS i ens permet quantificar-la en un percentatge de compliment. Aleshores, tal com parlava al principi, els objectius són 3. Primer, validar aquesta correcta gestió de resposta o per aquelles empreses que no hagin fet l'autoavaluació, complementar les eines B Corp, que al final el principal benefici que en traurem serà una visió global dels resultats i socials, econòmics i mediambientals de l'empresa i aquesta verificació de la coherència i de l'avaluació.
Un segon objectiu serà amb aquest acompanyament individualitzat en la creació d'un pla d'acció en sostenibilitat, és a dir, identificar específicament aquelles oportunitats de millora social i mediambiental, prioritzar-les, validar-les i categoritzar-les en base a les àrees i departaments de l'empresa i la seva viabilitat en el curt, mig i llarg termini. I com a principal output és aquest pla d'acció en sostenibilitat validat internament que marca aquest roadmap per la consecució de la certificació B Corp, no només per això, sinó també per aquesta transformació més a llarg termini cap a la sostenibilitat. I l'objectiu C és promoure aquest procés de canvi cultural i transformació empresarial. Al final, com bé comentava, no ensenyarem només la certificació B Corp, sinó que dibuixarem les passes per tal de nivell d'estratègia, de govern, de cultura, de mesura, de model de negoci, de comunicació, poder començar a fer aquestes primeres passes per tal d'integrar de forma transversal la sostenibilitat. Com bé comentava abans, al final, el projecte es basa sobretot en la mesura i la millora de resultats, és a dir, en saber en quin punt estem i en definir cap on volem anar. A partir d'aquí, abans de voler-nos certificar, òbviament, hem de fer un procés de millora que ens portarà més o menys temps depenent del nostre nivell de maduresa. Per això diem que al final un output directe al projecte no és la certificació i requereix una feina intensa, però sí que tindrem el camí molt clar de cap on hem d'anar i per què volem anar cap allà. A partir d'aquí, el projecte es desenvoluparà en tres fases de treball. El projecte té una duració estimada de 3-4 mesos de treball. I seran tres fases de treball. Una primera d'aquesta autoavaluació o compleció de l'eina, de les eines d'avaluació, que serà una dedicació esperada baixa al mitjà pels participants. Després, el diagnòstic de situació i l'identificació de millores, que bàsicament no és indicació alta perquè hi ha diferents webinars on treballem les diferents àrees amb els equips internament. I, per últim, el desenvolupament del pla d'acció en sostenibilitat i validació per tal de poder, a partir d'aquí, començar a implementar aquestes millores de forma progressiva a l'empresa. Per tant, crec que m'he senyat més o menys els 10 minuts. No sé si ja farem, entenc que farem les dades després. Però una mica la visió del projecte és aquesta. Es basa sobretot en la mesura, la millora i la definició d'aquest roadmap cap a la certificació B Corp i poder saber cap on volem anar. Així que moltes gràcies per aquesta oportunitat per explicar el projecte. Perfecte, Nil. Moltes gràcies. Igual que abans, hem parlat també d'empreses amb qui col·laborem per fer aquests projectes excel·lents i aquí, a part d'excel·lents i innovadores, també visionàries, no? Els que van portar una mica els pares de la criatura del B Corp a l'Estat i on veiem ja alguns primers casos. Hem vist ara LC Paper de Besalú, que s'ha certificat amb B Corp, i ens agradaria començar doncs, que empreses de l'àmbit també del packaging agafin aquest camí d'incorporar dins la seva estratègia de negoci doncs, a temes socials i ambientals, a part dels econòmics. Si us sembla, no sé, deixem les consultes i preguntes pel final. Ara és torn de... Gràcies als companys del Nil i als companys de Ruti. Intentarem doncs, donar continuïtat si hi ha aquest interès per part empresarial del projecte. Ara és torn de... Gràcies, Àlex. Gràcies. Ara és torn del David Martí, director de Playbrand, i farem un salt en el món del màrqueting digital, en entorns B2B. Així que, David, també 10 minuts endavant. Gràcies. Perfecte. Bé, gràcies a tots i a totes per estar aquí. Miraré de cenyir-me els 10 minuts que ens dèieu. Sí que us demanaria, sisplau, perquè abans fent proves no podia compartir el document. Merci, Mireia. I el botó que em surt aquí, que em permet agafar el control, també el tinc en gris. O sigui que em sap greu, però m'hauràs de fer de pointer. Bé, molt perfecte. A més, així em controlaràs el temps. Bé, jo, com deia l'Àlex, bueno, abans que res, a part d'agrair-vos a tots la presència, agrair especialment, lògicament, al clúster del packaging per haver-nos convidat, per tenir intenció de tirar endavant aquest projecte, que, com deia l'Àlex, és un projecte que nosaltres ja tenim testejat, provat. De fet, l'estem acabant ara mateix, en aquestes dates, amb el Catalan Water Partnership, que és un altre dels clústers que hi ha a Catalunya. I la veritat és que estem molt contents de com ha anat tot aquest projecte. I jo el que faré serà fer-vos 5 cèntims. Primer, amb una idea general, modestament, per intentar trencar una mica els tòpics que hi ha al voltant del màrqueting digital en els entorns B2B. I l'altre serà fer una petita explicació, ja que podem fer-ho perquè ja estem acabant el projecte, de com ha anat i quines són una mica les conclusions, no només nostres, sinó del propi clúster i també d'algunes de les empreses que hi han participat. Hi han participat 9 empreses, com veurem després.
I la veritat és que les conclusions són molt positives. Sempre quan fem una cosa nova, diem que és un pilot, no? Participar en un pilot sempre té coses bones i dolentes, però en aquest cas el pilot s'ha fet, ha sortit reeixit i la veritat és que estem tots plegats molt, molt contents. Playbrand som una consultoria i agència de màrqueting digital, el nostre core és el digital. Nosaltres no treballem res que no sigui digital. Fa 10 anys que existim, aquest any en farà 11, de fet. Vam decidir celebrar els 10 anys en plena pandèmia, cosa que és, si algú ens ho havia de dir fa 10 anys quan vam començar, doncs segurament no ens ho haguéssim imaginat. Treballem per tota mena d'empreses i organitzacions públiques i privades, i el B2B no és, ara mateix, el B2B és una de les línies estratègiques més importants nostres, sobretot d'aquests últims 6 mesos. Vale? Nosaltres vam veure com hi va haver un gran repunt, diguem, de tot el tema digital durant el Covid, durant els mesos més fotuts de Covid. Va ser un any de molta feina, va ser un any de moltes urgències i de feina un punt desagradable en el sentit de que eren coses poc planificades, d'execució molt ràpida, amb urgències, etc etc. En canvi, a partir del setembre-octubre de l'any passat vam començar a notar just el contrari, que és que les empreses industrials, les empreses B2B, comencen a veure que això del digital ja comença a anar per elles, i que no ser-hi al final és un cost d'oportunitat. Llavors, nosaltres treballem, ara veureu aquí el nostre equip, les nostres especialitats són aquestes d'aquí, no m'hi extenc. Tenim un equip de 16 persones, que són aquesta gent que veieu aquí, pel que mitjà la Carla, la veureu després, que és la que ha portat el projecte del Catalan Water Partnership. I aquests són alguns, una mostra de clients B2B, de clients empresa, de clients, hi ha un client institucional que és Acció, perquè hi treballem, som l'agència que portem tota la comunicació digital, tota la presència a xarxes d'Acció des del setembre passat. I són empreses, algunes d'elles força significatives, i que el que venen a marcar una mica aquesta tendència que us deia, que és que el B2B digital ha vingut per quedar-se i sobretot perquè les empreses cada vegada se n'adonen més, com us deia ara, que hi ha unes oportunitats importants. Val? Per tant, de cara a trencar una mica aquests mites, el B2B digital, així és una mica, és la reflexió general, no? És com el gran desconegut, val? Així és com les empreses B2C ja fa molt de temps, començant pel sector turístic fa molts anys i tota la resta de sectors B2C, doncs, tant de productes com de serveis, estan clarament digitalitzades perquè el client ja va prendre la iniciativa en algun moment i va dir jo vull fer les coses de manera digital. En el B2B no és així. És a dir, en el B2B no hi ha hagut encara la pressió del client. És a dir, són les empreses les que ara mateix hi veuen una oportunitat. Val? Una reflexió també en 20 segons. Els clients són digitals. Ho són tots. Ja no val allò de dir no, és que el meu client és molt gran. Té res a veure. Un client, una persona gran, que hauríem de definir també què vol dir avui en dia una persona gran. Tots hem rebut els memes, aquestes bromes de los ancianos de entre 40 i 50 anys ja se podran vacunar en junio, no? És a dir, la gent gran, fins i tot la gent bastant gran, tots utilitzen correu electrònic, tots utilitzen cercadors i tots utilitzen el mòbil com una eina d'ús quotidià absolutament. Val? Per tant, això és, simplement ja és un tòpic. A més, no només per edat, sinó per posició, diguem. És a dir, si jo sóc del sector B2B, no vol dir que no pugui utilitzar les eines digitals per informar-me, per buscar proveïdors i per trobar idees. Val? Per tant, tots els clients són digitals i, a més, m'atreviria a dir que ho són a tota hora. Val? Què més? Digital no és només xarxes socials. Aquest és un altre dels frens clàssics en el B2B. No? És a dir, la meva empresa és una indústria, la meva empresa ven a altres empreses, per tant, a xarxes socials no hi ha de ser. Bueno, ja veurem si has de ser-hi o no ser-hi a xarxes socials. Potser, probablement, només has d'estar en una o dos. Però és que internet és molt més que xarxes socials. Val? I tot el que us explicaré ara són aquests tips, són coses, són eines que estan a la xarxa i que no són xarxes socials. No és el Facebook, no és l'Instagram, no és el Twitter. Val? La primera, bueno, una reflexió també abans de donar-vos aquests tips. El recorregut B2B digital no és obvi, com sí que ho és més o menys el del B2C, és més estàndard, està més treballat, està més testejat, però en canvi té molt més valor afegit. És a dir, tu pots arribar abans que la competència a utilitzar bé les eines digitals i per tant tens un factor competitiu i això és important. Vale? És important i encara avui es pot partir, diguem, d'aquest avantatge en molts sectors. Vale?
coses que es poden fer en digital i que d'entrada no sonen gens a xarxes socials, ni Facebook, ni Twitter, ni Instagram. Estudis de mercat i, sobretot, buyer persona. El concepte del buyer persona, que després, quan us expliqui el projecte del Catalan Water Partnership, veureu que és una de les coses que hem desenvolupat, és justament el tema de dir anem a buscar quins són cadascun dels retrats robots dels vostres clients, tant dels que ja teniu com dels que voleu o podeu tenir. Val? Per tant, arribant al detall molt, molt més enllà del que és el clàssic estudi de mercat. Val? Aquesta és una primera cosa important i bàsica en l'arquitectura que es pot fer. Segona cosa, i aquí m'atreviria a dir que vàlida per al 100% de les empreses B2B, captació de leads. És a dir, captar leads, és a dir, contactes de persones que poden ser un possible client. Val? I aquí hi ha molta feina de filtratge, hi ha molta feina de treballar bé aquests funnels de conversió, però finalment nosaltres, a través d'aquesta estratègia i execució de captació de leads, facilitem aquests leads al client perquè després els pugui integrar via software d'automatització de màrqueting o via tradicional d'acció comercial o les dues coses combinades que funcionen molt bé per convertir-les en un client. I no només captar clients i convertir-los en clients, sinó també en la maduració d'aquests leads. Upgrade, upselling, etc, etc. Justament lligat als upgrades, als upsellings i a la maduració dels leads, hi ha l'email marketing. L'email marketing, igual que el SEO, segurament va ser la primera eina de màrqueting digital que va existir, pràcticament. Com que va ser de les primeres, hi ha qui ha considerat que és una eina que ja està denostada, és una eina del passat. Res més lluny de la realitat i, sobretot, en el món B2B. Val? És a dir, tots en la presa de decisions, en la captació d'informació, en que se'ns despertin noves idees i noves oportunitats, utilitzem el correu electrònic. Email marketing no és només newsletters i butlletins. Email marketing és també correus automatitzats, correus dirigits específicament a un buyer persona, etc, etc. Per tant, és una eina molt important. Benchmarking, com utilitzar la xarxa per detectar tot allò que està fent la teva competència a la xarxa. Tot això és perfectament trobable i capitalitzable. Insisteixo, no té res a veure amb xarxes socials. Monitoratge. Detectar la presència a la xarxa de mencions, que poden ser mencions corporatives i a mode simplement preventiu, és a dir, jo vull saber què s'està dient a la xarxa de mi, en fòrums, a xarxes, etc. Però no només preventiu, sinó també proactivament per captar oportunitats, detectar converses que es poden convertir en negocis. Exemples, detectar grups de LinkedIn que parlen d'un determinat problema. Doncs tu pots entrar allà oferint una solució amb el teu producte o servei, etc. Analítica web i tracking. El gran avantatge del màrqueting digital és que permet treballar, mesurar totes les accions que es duen a terme, a diferència de les campanyes tradicionals de màrqueting o publicitat, a la ràdio, a la tele, etc., que no pots traquejar exactament en què s'han convertit i, per tant, quin ROI acaben donant. LinkedIn, la xarxa social professional per excel·lència. Aquesta xarxa social sí que segur que no us la podeu estalviar en major o menor mesura, però és una xarxa social que, a més, funciona molt bé i que cada vegada està més optimitzada i dona més bons resultats. Curiosament, més utilitzant-la orgànicament, a vegades, que no pas publicitàriament, cosa que al final també és una bona notícia per les arques i pels pressupostos de les empreses. No? Estratègia de referits. Tots tenim bastant clar, i aquí m'incloc jo mateix, perquè nosaltres no som del món industrial, però som un B2B, que la majoria de clients nous ens arriben a través de referits, ens arriben a través de recomanacions. I, en canvi, per alguna raó, no acabem d'activar digitalment aquests referits. Val? Per tant, això és important, treballar-ho estratègicament i executar-ho. I, finalment, molt ràpidament, l'experiència que hem tingut amb el Catalan Water Partnership és un projecte de 4 mesos, és un projecte que estem acabant just ara mateix. Hi han participat 9 empreses, amb un total de 400 hores de consultoria a repartir entre totes aquestes empreses, més un informe final del sector del clúster per al propi clúster. Vale? Si pots passar. Perfecte. Estem parlant d'un paquet de 45 hores per empresa, d'uns 4 mesos aproximadament de durada. Com us deia, és un projecte que ja està testejat, on bàsicament fem 2 coses. La primera és igual per tothom, és l'anàlisi dels buyers persona, i la segona és dur a terme una estratègia, vale? De les 7, 8 que es poden arribar a fer en una empresa. De manera que l'empresa té un resultat, té un output concret, però a més sobretot té un tastet de tot el que podria arribar a fer. I bàsicament,
I aquí passo a la següent, al següent slide. Aquí veieu una mica algunes conclusions. Això ja ho tindreu després quan us ho passin. Per tant, ara tampoc no m'hi extenc. Són les empreses que hi han participat. La Carla és aquesta noia de les ulleres que està aquí al mig, que és la nostra consultora que ha portat el projecte. Aquí unes miques de conclusions, això ja ho veureu. Però sobretot m'interessa fer un apunt final amb el tema del següent slide, que és una mica les opinions i allò que ens ha dit algunes de les empreses participants. ¿Vale? Ens ha portat molt les enquestes inicials als nostres clients. Tots els processos de buyer persona comencen amb una enquesta inicial als clients. ¿Vale? Si és una empresa que té centenars de clients, doncs probablement no s'enquesten a tots, però sí que s'intenta que sigui una cosa bastant exhaustiva. Són coses que les empreses ens diuen, no ho havíem fet mai, ¿vale? I per tant és important. Una de les més importants coses que ens diuen, ens han ajudat a endreçar i a planificar a llarg termini i a saber quin pes ha de tenir el màrqueting digital en el nostre negoci. No per a tots els buyers persones, no per a tots els productes, el màrqueting digital pot tenir el mateix pes. Fins i tot m'atreviria a dir que en alguns productes o serveis potser el màrqueting digital té un pes residual. En canvi, en altres és clau. ¿Vale? Coses com, per exemple, en els últims anys, ho dic perquè són coses que ens han arribat de diverses empreses, algunes també de fora del projecte del Water Partnership, que ens diuen havíem anat descartant comandes petites perquè no les podíem col·locar dintre del nostre funnel comercial. No ens sortia a compte atendre trucades, per dir-ho així, que s'acabaven convertint en una comanda de 200 euros. En canvi, a través d'eines digitals, podem arribar a detectar i trobar una solució per a aquestes petites comandes que totes sumades es poden convertir en una facturació important i que fins i tot en alguns casos es pot acabar fent un upgrade o un upselling molt interessant. Ens ha donat moltes idees que ens ajudaran als propers passos. Això també és una idea que ens traslladen els participants i ens ha permès provar accions de màrqueting digital en llocs que físicament no treballem. És a dir, empreses que es plantejaven treballar en mercats nous, en països nous o targets nous, en els quals no hi han fet res i, per tant, són terrenys verges. Gràcies al digital hi han pogut entrar i han pogut testejar clarament quin és el resultat d'aquestes eines digitals en aquells terrenys. Val? I fins aquí, crec que m'he allargat un pèl. Això són les nostres oficines aquí al parc, que us puc dir que fa una calor terrible, no sé si ha arribat l'estiu de cop avui. I res, a la vostra disposició per resoldre dubtes després o posteriorment a la conferència, per descomptat. Merci. Perfecte, David. Doncs gràcies no tan sols per explicar el projecte, sinó per fer aquesta petita masterclass accelerada que crec que ens ha anat bé tots per refrescar els conceptes i posar negre sobre blanc, que coses que s'han accelerat i sobretot també accelerat aquesta pandèmia i que també ens faria molta il·lusió poder-ho tirar endavant. Ara, l'última intervenció, l'última proposta de projecte per part de l'Anna Claret, per part de l'IRTA, que ens parlarà de... una mica el que estàvem parlant ara, en el sentit de conèixer potser millor els nostres clients i consumidors a través d'una eina concreta com és el neuropackaging, que també hi han fet algun tastet a dins la indústria alimentària i que també doncs, creiem que pot ser una bona iniciativa. Així que, Anna, 10 minuts i endavant. Gràcies. Molt bé. Bon dia a totes i a tots. Bé, abans de res, volia donar les gràcies al Packaging Cluster, en especial a l'Àlex Brossa i en Carlos Jiménez, per comptar amb la participació de l'IRTA en aquesta sessió d'avui, tan interessant. És un plaer per nosaltres estar aquí amb tots vosaltres i poder compartir una mica el que podem fer i les nostres experiències. Bé, suposo que esteu veient la presentació. Sí, perfecte. Sí, perfecte, vale. Bé, doncs, per posar-vos una mica en context, jo sóc l'Anna Claret, treballo des de ja fa uns quants anys a l'IRTA. Sabeu que som un centre de recerca i tecnologia agroalimentàries. En concret, treballo en el programa de qualitat i tecnologia alimentària i, més concretament encara, doncs, en l'àmbit de l'anàlisi sensorial i l'estudi del consumidor des de diferents perspectives. La perspectiva sensorial, que evidentment no la podem obviar, sobretot en el cas de la indústria alimentària, la perspectiva més psicològica i també la perspectiva més relacionada amb els aspectes de màrqueting. Avui, justament, estic aquí per presentar-vos una proposta de projecte, un projecte molt concret amb uns objectius molt concrets. I abans de res també volia dir-vos que és una proposta i, per tant, estem oberts a rebre els inputs de les empreses que puguin estar interessades i donar-li una mica la volta, també, evidentment. Llavors, aquest projecte és un projecte que està impulsat per els clústers Packaging i Food Service i que està molt centrat en el consumidor,
també en la sostenibilitat de l'envàs i també, d'alguna forma, en l'aplicació de tècniques de neurociència. D'aquí ve el seu nom, no? El nom de neuropackaging. D'acord? Llavors, per introduir una mica aquest projecte, m'agradaria que ens centréssim en les conclusions d'un estudi realitzat en 7.000 consumidors europeus per Coleman & Parks Research, a petició de Procartron. I una de les seves conclusions ens diu que tres quartes parts dels encastats doncs, diu que està molt conscienciat per temes relacionats amb la sostenibilitat. Evidentment, sabem que això està en increment, evidentment. El consumidor cada vegada està més conscienciat en aquests temes i que aproximadament un terç dels encastats diu que l'impacte mediambiental dels envasos dels productes afecta la seva decisió de compra. La nostra pregunta és fins a quin punt la decisió de compra es veu afectada per la sostenibilitat de l'envàs i no per altres aspectes, és a dir, quins aspectes pesen més que altres en la decisió de compra dels consumidors. Unit a això, aquest mateix estudi també ens diu que el 90% dels encastats doncs, afirma que li agradaria disposar d'informació més clara sobre la sostenibilitat de l'envàs en el mateix. És a dir, en el moment de la compra, el consumidor vol tenir clar que aquell producte que està comprant amb l'envàs que té davant doncs, quin nivell de sostenibilitat té, no? De fet, malgrat que es puguin fer servir diverses estratègies de comunicació d'aquestes actuacions realitzades per una empresa determinada doncs, en temes de sostenibilitat a través del seu web, a través de mitjans de comunicació, etc., doncs la forma més directa, d'alguna manera, per dir-ho, d'informar i d'incidir en el consumidor en el moment de compra és a través del mateix envàs. Sí que és cert que com sabeu i com que sabem tots, existeixen un munt de segells i etiquetes ambientals en relació als envasos, però bé, com sabeu, molts dels estudis que estan disponibles i estudis que hem realitzat també des d'aquí, des de l'IRTA, doncs veiem que el consumidor no és capaç d'entendre o interpretar doncs, tots aquests segells i aquestes etiquetes, i a més n'hi ha tantes i tan diverses que bueno, al cap i al final se sent com una mica confós, no? És per això doncs, que amb la idea de donar resposta a aquests dos punts que us comentava, doncs, el projecte doncs, té doncs, un doble objectiu, objectius molt concrets que bueno, evidentment poden ser tan amplis com vulguem o tan concrets com vulguem. Llavors, el primer seria doncs, determinar quins són els atributs de l'envàs que tenen una major importància o un major impacte en la decisió de compra del consumidor. I també, d'igual manera, doncs, desenvolupar i avaluar l'efectivitat de diferents sistemes de comunicació de sostenibilitat de l'envàs a través del mateix. Es tracta no de fer-ne de nous, que ja n'hi ha molts, sinó que aquests siguin realment efectius i que arribin al consumidor, que siguin clars i efectius. Doncs bé, com hem planificat el projecte? Quina metodologia doncs, tenim pensada d'aplicar perseguint aquests dos objectius? Doncs bé, pel primer objectiu, la nostra idea és primer realitzar un estudi quantitatiu amb un nombre important de consumidors i així identificar quins són els aspectes de l'envàs que tenen més pes en la decisió de compra, entre altres aspectes que hi puguin ser, per saber quins cal prioritzar. Què és més important, que l'envàs sigui sostenible o bé que l'envàs disposi de finestreta perquè el consumidor pugui veure el seu interior? És més important la sostenibilitat de l'envàs o el preu? Tot això són preguntes doncs, que podem resoldre amb aquests estudis. I llavors, a continuació, la idea és realitzar tota una sèrie d'entrevistes en profunditat amb una mostra més reduïda de consumidors, aplicant mesures de neurociència per veure doncs, una mica la resposta més inconscient o emocional del consumidor, si és que n'hi ha, evidentment. I quines són aquestes mesures de neurociència que aplicaríem o les que podem aplicar, no? Doncs aquí us presento un exemple d'algunes tècniques de les que disposem. Hi ha fotografies doncs, de diferents projectes en els que hem treballat. Si veieu aquí a mà esquerra, podeu veure doncs, aquí una de les participants en els estudis que realitzem que està davant de la pantalla. En aquest cas li estem presentant doncs, un vídeo corporatiu, però li podríem presentar l'envàs que fos. I si us fixeu a part de sobre de la pantalla doncs, tenim una càmera. En aquest cas el que estem fent amb aquesta càmera és recollir doncs, totes les expressions facials que està fent aquesta persona i intentar doncs, obtenir tota aquesta resposta emocional o més inconscient que tenen els consumidors davant d'un determinat estímul, en aquest cas seria l'envàs.
Llavors, a la part de baix d'aquesta pantalla hi veieu una barra de seguiment ocular, que en aquest cas el que fem és doncs, fer un seguiment de la mirada, identificar en què es fixa el consumidor, una mica en què mira i en què es fixa. A la part de baix d'aquesta pantalla podeu veure, d'aquesta diapositiva, podeu veure doncs, un exemple en el que el consumidor comparava dos envasos de pizzas. Són mapes de calor, veiem a la part verda quin és el recorregut que fa, una mica en què es fixa, i a la part més vermella, doncs, en què és el que més centra l'atenció. Llavors, també podem mesurar la resposta galvànica de la pell, no sé si ho veieu, però la mà d'aquesta noia doncs, té un sensor que va connectat també amb una pinça on també hi ha un sensor a l'orella. Aquí el que veiem doncs, és si hi ha canvis a la conductivitat elèctrica de la pell, i això ho podem relacionar una mica amb la intensitat emocional. No? Veiem si hi ha una activació per part del consumidor i també quina és la intensitat d'aquesta activació, si és que hi és. I a la part dreta doncs, podeu veure també un altre estudi que també hem realitzat, en el que hem utilitzat mesures d'electroencefalografia. I en aquest cas el que podem veure doncs, és una mica la variació de la senyal elèctrica del cervell a la zona prefrontal. I això ho podem relacionar, dit en paraules més senzilles, amb la motivació que té aquest consumidor a l'hora de l'elecció, si aquesta motivació és més positiva o és més negativa, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, dit això, passaríem ja a la segona activitat, que tindria com a objectiu doncs, el que us comentava abans, veure una mica com es poden desenvolupar estratègies de comunicació de la sostenibilitat de l'envàs a través del mateix i també veure i avaluar la seva efectivitat, més que avaluar, doncs, fins i tot validar. Llavors, aquí el que faríem, la nostra idea és implicar els consumidors en el desenvolupament d'aquests nous sistemes. Si volem assegurar o garantir que aquests sistemes són efectius, no hi ha res millor doncs, que incorporar doncs, la capacitat creativa dels consumidors en tot aquest procés. La idea és començar realitzant diferents sessions de cocreació per generar amb el propi consumidor, és a dir, des del consumidor per al consumidor, doncs, aquestes idees de nous sistemes de comunicació. Llavors, a partir d'aquestes noves idees, el que faríem seria seleccionar aquelles que es consideressin més adequades i amb un major potencial d'èxit. I llavors, el que es farien les empreses implicades doncs, seria doncs, dissenyar aquests 4 o 6 sistemes de comunicació, aquests sistemes potencials de comunicació de la sostenibilitat de l'envàs a través del mateix, doncs, una mica d'acord amb la seva imatge corporativa, la seva marca. A continuació, el que faríem seria realitzar tota una sèrie d'entrevistes, també aplicant mesures de neurociència, les que us he comentat anteriorment, per identificar possibles millores d'aquests sistemes de comunicació. I, finalment, tots aquests sistemes de comunicació de la sostenibilitat, de l'envàs a través del mateix, es validarien en un nou estudi quantitatiu amb una mostra de consumidors molt més gran. I res, simplement, ja us dic que és un projecte doncs, que està molt, molt dirigit a respondre a objectius molt concrets. I com us comentava, el projecte està obert, podem ajustar i fer un vestit a mida per les empreses que hi puguin estar interessades. Res més, moltes gràcies per la vostra atenció i estic a la vostra disposició per resoldre els vostres dubtes. Perfecte, Anna, doncs molt, molt interessant. Gràcies. Molt interessant. Aquí ja, ara per fer una mica de debat amb vosaltres, us hem posat una petita enquesta. Si voleu contestar als assistents, escolta, d'aquests 5 projectes que hem vist, el Pathfinder, aquest marketplace, treballar amb startups, treballar tota l'estratègia B-Corp, treballar marketing digital o treballar el neuropackaging, què us agradaria com a empreses? En podeu seleccionar més d'un? Això no és vinculant, és simplement consultiu. Vull dir que això és un tastet i és un petit termòmetre, que ningú s'espanti que aquell que quedi més avall o més amunt no vol dir res, però vaja, una mica per interaccionar amb tots vosaltres, per intuir els que sou aquí, si voleu contestar alguna d'elles, doncs ho feu i ara ho comentem. Em sembla que a través del xat, si... Mireia, si vols explicar-ho tu? Sí, bueno, és un forms que es pot seleccionar més d'un projecte, vull dir, es pot participar en més d'un projecte d'aquests projectes que hem presentat avui. I res, que estem encantats en saber qui voleu participar, també podem agendar reunions
amb cada un de vosaltres per acabar de definir com serà el projecte, quins són els imports que es podran subvencionar, com no, i redefinir, com ara deia l'Anna, no, els projectes per adaptar-los a les necessitats de cada un dels que vulgueu participar en aquest tipus de projectes. Simplement perfecte. Això. Perfecte, doncs gràcies, Mireia. De moment, David, vas guanyant, eh? El tema del màrqueting digital sembla que tothom s'ha despertat de cop, potser per la pandèmia, no? Aquest curtterminisme que de vegades fem les empreses, que sabem que ho hem de fer, però fins que no ens veiem la cosa a sobre... No, i coses que no he explicat, però, per exemple, coincidència total de les empreses, per sectors diferents que siguin, amb el tema de les fires. O sigui, les fires... per raons òbvies, han desaparegut del mapa, evidentment tornaran, però clar, quan tu ja t'has estalviat diners, molts diners, en fires, quan si llavors ja has de tornar, t'ho penses dues vegades. Teníem un client nostre ens va dir que en un any, una empresa no especialment gran es gastava 800.000 euros l'any en bitllets d'avió. Clar, és en plan, bueno, si amb 300 passo, doncs... No per estalviar-se la resta, sinó per la resta per invertir-la en altres coses. Vull dir que al final és una mica com va passar fa 10 anys o més amb el tema de la publicitat tradicional versus la publicitat digital. O sigui, crisi financera, he de retallar despeses, retallo la publicitat, que això ja ens portaria a una reflexió també, és a dir, retalles coses que per tu són una despesa però en teoria havia de ser una inversió, però bueno, és igual. Retalles publicitat, t'estalvies una bona part del que et gastaves i una porció la dediques a digital. O sigui, jo veig que està passant el mateix amb el tema de fires, viatges, etc. Vull dir que no sé com acabarà patant tot plegat. Bueno, doncs gràcies a tots els ponents. No sé si tenéis alguna duda que queráis. Tenim aquí també a Mila des de Madrid. No sé si que tenim alguna duda, consulta, proposta que queréis hacer las empresas asistentes. Sois... más de 20 ahora conectadas, y si queréis comentar algo de alguno de los proyectos que habéis visto, alguna idea que habéis echado en falta, bueno, os vamos a ir informando nosotros de todos estos proyectos y, como os digo, aquellos que tengan sentido presentarla en la línea de acción porque hay empresas detrás, porque encaja en la línea, pues lo vamos a llevar a cabo. Nosotros desde el clúster vamos a ser selectivos, no vamos a presentar seguramente los cuatro proyectos, sino que vamos a centrar los esfuerzos en aquellos donde haya más interés y más encaje en la línea y después de otro lado, que aquellos que no tengan ahora esta salida en la línea, pues que puedan tenerlo en próximas convocatorias, próximas líneas. Pensad que en los próximos 3 años, si lo habéis visto en prensa y todo este ruido de los fondos europeos, va a ser una realidad porque los clústeres, las líneas de financiación de los clústeres se van a ver incrementadas. La línea del Ministerio, ya nos lo ha dicho el propio Ministerio de Industria, pasa de 8 millones de euros a más de 60 millones de euros en tres años. Es decir, las líneas actuales, una parte de estos fondos se van a canalizar no creando líneas nuevas, sino poniendo más gasolina en las líneas ya existentes. Y estamos seguros que las líneas de clústeres se van a poder ver incrementadas. Todo esto es futuro. No, de momento nos centramos en lo que va a pasar el mes que viene, que es en estas ayudas de acción, pero seguro que estas ayudas de acción y otras se van a ver incrementadas. Y lo digo porque ahora vamos a presentar aquellos 2-3 proyectos que tengan más interés y más encaje en la línea, pero que a futuro que vamos a trabajar todos aquellos que como sector trabajemos. Aquí os hemos planteado proyectos sectoriales, ¿no? Hemos visto cómo podemos trabajar el marketing digital para el sector del packaging, cómo podemos colaborar desde el packaging con startups, cómo podemos trabajar todo el tema del valor social y ambiental con B Corp. Hemos presentado cosas muy sectoriales, pero también van a haber líneas para hacer proyectos más ad hoc, más colaborativos entre 2-3 empresas y cosas más ceñidas en un pequeño consorcio, ¿no? Tenemos aquí algunas preguntas por parte de Ramsés Català de Font, que ha hablado de... Comentava si Playbrand és només una consultoria o també té un software per treballar el tema de l'inbound, si vols. Sí, us ho explico. Nosaltres fem consultoria estratègica, però també execució de totes les estratègies. Llavors, per inbound i per automatització de màrqueting treballem amb softwares. En tenim un en concret que som partners oficials, distribuïdors, que és HubSpot, però treballem amb diversos.
En tot cas, en el projecte aquest pilot que presentàvem avui, sí que hi ha poca execució, per entendre'ns, perquè sobretot és feina de consultoria. Si es treballa un projecte SEO o es treballen coses d'aquestes, sí que hi ha una part d'execució, però clar, és un paquet de 45 hores, llavors no dona per fer massa execució. Però en un horitzó de treball normal, sí, nosaltres treballem inbound i treballem amb... Esteu implementant HubSpot, doncs pues, mira, perfecte. Tenim també una consulta por parte de André, que nos comentaba si podéis enviar los requisitos para presentar al proyecto. ¿Te referías a algún, André, en algún proyecto concreto o en la línea de acción? Si quieres comentarlo, te lo aclarimos. Yo os paso el enlace del resumen de las ayudas de acción del año pasado. Aquí en esta web podéis encontrar un poquito las bases, pero en este tipo de convocatorias, vosotros las empresas no tenéis tampoco que entrar a conocer demasiado el detalle, porque los proyectos van a ser, en cierta medida, estos proyectos sectoriales que os hemos planteado. Es decir, que los detalles de la convocatoria, si los queréis conocer, nos lo comentáis al clúster y tratamos de dar respuesta. Y aquí André se refería, creo, al marketing, dice B2B, que tienen un cambio de web previsto y le interesaría entrar en las ayudas que comentabais. Lo que vamos a hacer, André, aquí es seleccionar a 10 empresas, porque como máximo pueden participar 10 empresas, y hacer esta consultoría acelerada que comentaba David Martí, de hacer el análisis de vuestra empresa a nivel general y trabajar un punto concreto que os interese. A partir de aquí, obviamente, si esto funciona y queréis tener más relación con Playbrand o con otras empresas, pues adelante, pero el proyecto vamos a seleccionar a 10 empresas, así que si tenéis algunos de los asistentes interés en participar en este proyecto de marketing digital, nos mandáis un correo y así ya os tenemos identificados. En este vuelo, cualquiera de los otros, nos mandáis un correo y os identificamos. Perfecto. Pues no sé si alguno de los demás vol dir alguna cosa, alguno de los ponentes... no podemos hacer un café, bueno, sí, cada uno en su casa, pero ahora haríamos un café networking si no hubiera pandemia seguramente, pero bueno, damos tiempo a estos minutos finales. Bueno, dejamos aquí la sesión, agradecer a todo el mundo, a los ponentes, a la administración por parte de Encarni, sobre todo nos acompaña y nos entiende, yo creo, más que nadie, y nos conoce también muchísimo, y a todas las empresas asistentes que, bueno, hoy hemos hecho un testet, un piloto, ¿no? Como decimos, de mostrar estos proyectos que ahora yo, que llevo en el clúster ya unos años, veo como todo el sector también ha evolucionado, también el clúster, ¿no? Ahora hemos presentado, yo diría, cosas muy sólidas, un marketplace configurable, a temas, bueno, todos los temas que se han presentado hoy por parte de todos vosotros, yo diría que son muy, muy avanzados y que muchas cosas ya las estamos haciendo. Y si lo podemos mejorar y dar continuidad, pues, y mejorar así el conjunto del sector, pues estaremos encantados de hacerlo. Y sobre todo las empresas que nos deis feedback de todo. Tenemos otra pregunta por parte de Rodrigo, que dice, las empresas miembros, ¿podemos pedir ayuda para participar en alguno de los proyectos presentados hoy? Nosotros somos CañaPack y recibir servicios con R4S o con Playbrand. Sí, correcto. Es decir, un poquito aquí el clúster presentaría, el esquema general es que el clúster presenta la ayuda juntamente con hasta 10 empresas y después estas empresas son beneficiarias juntamente con el clúster, una parte pequeñita, pero el clúster gestiona este proyecto donde son beneficiarias hasta 10 empresas y cada empresa recibiría, si el proyecto fuera aprobado, una parte de ayuda para subcontratar al proveedor, que dependiendo de cada caso, pues puede cubrir más o menos del coste del proveedor y de vuestra propia dedicación. Pero digamos que el clúster os va a organizar el proyecto como gestores del proyecto y las empresas vais a participar también como beneficiarias de esta subvención, que os va a cubrir el coste de una parte del proveedor. Vamos a ver cada proyecto, como cada proyecto es un mundo y debe salir la letra pequeña, y en función también de las empresas interesadas se puede hacer de un modo o de otro, pero bueno, un poquito el esquema general es que la empresa participa como socio y le da una ayuda en forma de intensidad de ayuda para su dedicación, tanto de horas como del coste del proveedor.
Y no sé, tenemos 5 minutos, pero bueno, lo dejamos aquí, si os parece. Gracias a todas y a todos. Y bueno, seguimos en contacto y sobre todo contactar con nosotros por mail, teléfono, molesteu-nos, en el bon sentit de la paraula, i a la vostra disposició i molt agraïts a totes i a tots. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.